Senyor tècnic, quan vulgui. Es va morir a la primera i tots deien si hauria mort altres vegades de tan rebé com va morir, com si ho tingués assajat cara a l'espill, com els actors i com els oradors que verifiquen o constaten certes actituds. Va morir a la primera i ho feu sense faltar-li cap detall, amb tota dignitat iconogràfica. Interrogada sobre antecedents, l'esposa no pogué aduir-ne massa, com no fos aquell dia ja llunyà, que en culminar un coit tingué un pantalls i tardar a recobrar-se 3/4 d'hora. Vindrà la mort i jo no seré aquí, ni al menjador assegut al divan. L'esperaré al replà de l'escala, entre els parents que han d'arribar de l'horta, de cap a peus, com vestit de diumenge, de blau marí amb la corbata torta. I no serà necessari que entre. Us diré adeu des de la porta, anant-me'n. Evitarem potser el formulisme i tot serà lleuger i natural. M'ajudarà a agafar-me del braç la meua mort i enbaixar per l'escala. S'excusarà per si ha trigat massa, però és que abans ha tingut 4 casos